L'activitat al voltant del trasplantament de ronyó ha sigut innovadora i pionera en moltes de les fites, en incorporar el trasplantament de donant viu, en buscar solucions a la incompatibilitat dels donants i, finalment, també doncs, amb els trasplantaments creuats. Han sigut 50 anys de treball, han sigut 50 anys de dedicació, han sigut 50 anys de professionalitat i crec que la nostra UTR, la UTR de l'Hospital, ha sigut durant tots aquests anys líder, capdavantera i absolutament unitat de referència en el trasplantament renal i també en el trasplantament renopancreàtic a Catalunya, a l'Estat espanyol i moltes vegades a nivell europeu i a nivell mundial. La unitat de nefrologia i trasplantament renal simbolitza els millors valors del clínic en els seus aspectes assistencials de formació, de recerca i d'innovació. Celebramos el 50 aniversario, medio siglo, del primer trasplante renal funcionante en España, pero también del primer trasplante de órganos funcionante en España. Son medio siglo de una empresa colectiva realmente espectacular. L'Hospital Clínic és aquell model que ha sigut capaç de passar del model del càtedro, si em permeteu, amb la seva pata de plecs, al model del líder professional que tira d'un equip i que aquest equip el segueix d'una manera excel·lent. Moltíssimes gràcies a tots els professionals, però especialment als pioners, doctor Gil Bernet, doctor Caralps, doctor Jordi Vives, per haver realment deixat la llavor i haver començat aquest programa de trasplantament tan important. Todo empezó en una mañana de enero de 1963, cuando el doctor Antonio Caralps me propuso la quimera de trasplantar riñones en el ser humano. Y acepté porque aquella aventura científica era trascendente desde el aspecto médico, pero sobre todo humano. La madrugada del día 23 terminamos la intervención. Y allí, en aquel mismo quirófano, vivimos el momento histórico de aquel trasplante. Aquel instante nunca más será olvidado. La alegría y la emoción fueron intensas y algunos ojos soltaron lágrimas. El equipo estaba orgulloso de su trabajo. Que ningún hombre ha nacido tan solo para él. Lo que significa que debe existir una colaboración, debe existir una donación, debe existir el apoyo desde ese punto de vista personal y tan importante de la sociedad, porque algunos trasplantes requieren justamente del apoyo y del afecto en sus actos de la sociedad. Cal agrair als trasplantòlegs, en aquest cas, repeteixo, doctor Gil Bernet, doctor Caralps, per tindre el coratge i per ser per als immunòlegs un gran estímul per investigar sobre la immunologia del trasplantament. Vam fer un estudi amb dades, i aquí hi ha l'Estrella Fernández, que és la persona que ho va fer, del cost del trasplantament, en aquest cas de donant viu, en el primer any, que és l'any més car d'un trasplantament, perquè inclou la cirurgia, la preparació i la cirurgia del donant, la preparació, la cirurgia, el tractament i seguiment durant un any del receptor, i ho vam comparar amb el cost d'un any de tractament de diàlisi. Ja en el primer any, que és el més car, estalviem 8.000 euros. Això vol dir que el trasplantament no solament és el tractament que dona més qualitat de vida, sinó que és el que també és més cost efectiu per als nostres pacients. I per tant, el nostre missatge a les autoritats és que s'ha de promocionar el trasplantament com a millor alternativa terapèutica, cosa que ja es fa, però també s'hauria de fer des del punt de vista econòmic. Hay una frase que a mí me gusta especialmente, que es para cumplir un gran sueño, lo primero que necesitas es capacidad para soñar. Y ustedes las han tenido y nosotros hemos intentado mantenerla. Y lo segundo, que es persistencia, que es la fe en el sueño de uno mismo, ¿no? Yo creo que eso es importante. ¿Qué es lo que realmente se está revolucionando a día de hoy? ¿Qué creo yo que va a ser el futuro a 5 años? Bueno, pues es un futuro que va a ser realidad. Desde hace unos meses tenemos en el hospital un robot quirúrgico, el Da Vinci XI, que es la última versión, que hace que los cirujanos laparoscópicos pues tengamos la misma habilidad
que tenemos con la cirugía abierta. ¿Por qué? Porque nuestros instrumentos están articulados. Están articulados. Se han hecho muchos esfuerzos y estamos progresando cada día en esto. Se ha podido aumentar el número de trasplantes en los últimos años y parece que cada año estamos realizando más trasplantes renales, acercándonos a los 3.000 trasplantes al año. El que fem els d'immunologia és avaluar riscos. I avaluar riscos per cada parella donant receptor, establir si el trasplantament és no acceptable perquè el risc és massa gran, és acceptable o és òptim. L'acte de donar vivo o muerto, incluso muerto, pues un acto de generosidad post-mortem, post-vivo, vamos, post-muerto, pero es un acto de generosidad, de él o de su familia, lo que sea, el que dona, ¿no? Pero si es vivo, pues un acto de generosidad. Para algunos puede ser un acto sublime. Pero ¿qué pasa? Que ese momento en que llegamos casi a lo sublime tiene como correlato lo más bajo que se puede ser, que es comprarle a un niño un riñón. S'ha de remarcar la figura del coordinador com a tal, de la responsabilitat que té en el moment d'intentar enganxar el que seria la figura del donant, que tots hem recordat que és la clau de tot això, i la figura dels equips de trasplantament. I el coordinador és el que fa una mica d'enllaç i és el punt clau en tot això. Els infermers i les infermeres ens situem dins de l'equip multidisciplinar com els professionals de referència en la cura del malalt, minut a minut, dia a dia, les 24 hores, els 365 dies de l'any. La nostra activitat la desenvolupem a peu de llit, al costat del malalt, de les famílies, exercint amb professionalitat i responsabilitat les nostres competències. Muchas gracias a todos por vuestra presencia y hasta dentro de 50 años. Gracias. Gracias.